Algun de vosaltres s'imaginava que el tenis taula és el tercer esport amb més federats del món? I no és només perquè sigui l'esport nacional de la Xina, sinó perquè és una activitat divertida i saludable. L'Associació de Tenis Taula de Premià de Mar va començar les seves activitats el 1985, amb només una taula de joc. Des d'ençà han passat bons i no tan bons moments, però a poc han aconseguit reforçar els equips i centrar els seus esforços en potenciar l'escola d'iniciació. Aquest estiu han organitzat un campus amb molt d'èxit. Sense oblidar la competició, l'associació fa una aposta clara per les categories base, perquè la incorporació de les noves generacions són les responsables de projectar aquest esport cap al futur. Aquest estiu ha estat molt prolífic per l'associació Tenis Taula Premià de Mar, començant pel campus, que ha suposat un rècord de participació tant pels membres del club que volien perfeccionar la seva tècnica com pels nous jugadors que volien iniciar-se en aquest esport. Les competicions també s'han saldat amb èxits. Els veterans han aconseguit la tercera plaça al Campionat de Sant Joan d'Espí i Francis Martín ha afegit unes quantes victòries al seu palmarès. L'última aquest passat diumenge, on s'ha proclamat campió de l'Open de Vic a la categoria B d'adaptats. Encara que guanyar títols és important, encara ho és més ser fidel als valors de respecte i camaraderia que van impulsar la creació d'aquest club ja fa quasi bé 25 anys.